soc la Laia Palau i per mi Girona és qualitat de vida. Vaig arribar el 2018 amb un gran repte professional per davant i aquí segueixo després de gairebé 6 anys treballant a l'Uni Girona i gaudint d'aquesta ciutat que té un magnetisme especial que fa que no em vulgui marxar. El que més m'agrada de viure a Girona és que la ciutat la recorres de punta a punta en un moment i a més vinc a treballar, travesso un riu, veig les muntanyes, travesso la Devesa i això és un privilegi. La meva feina implica moure'm per tots els pavellons de la ciutat. Amb la bicicleta estalvio aglomeracions, tràfic i haver de buscar pàrquing. Definitivament és la millor manera per moure'ns per la ciutat. M'agradaria que Girona es convertís en una ciutat sense cotxes perquè té la mida ideal per fer-ho. Canvia el cotxe per la bici i fem que Girona sigui una ciutat més segura i sense contaminació. Res canvia si res canvia. A Girona actuem per canviar la situació d'emergència climàtica. Girona Ciutat Circular. Ajuntament de Girona.